l'anterior vídeo vaig fer un petit error afirmant tan alegrement que només hi ha un fòrum en català. Vaig fer la prova de buscar a Google fòrums en català i només m'apareixia posicionat en primera posició Racó Català i després buscant no n'hi havia cap més. Però es veu que sí que n'hi ha més. El que passa que no estan ben posicionats o són molt específics o directament estan inactius. Per arreglar aquest petit error que vaig fer un fil on vaig demanar a la gent que se'n sabia algun fes suggeriments i fes aportacions, i ara he fet aquí un petit inventari que titularem els 15 fòrums en català que hi ha a internet a part de Racó Català. Tal com vaig explicar a l'anterior vídeo, el fòrum més vist és Racó Català. Té unes 15 seccions, ja ho vaig comentar, que engloben tipus de temes. I en quant a activitat, al llarg de 20 anys d'història s'han escrit uns quasi 10 milions de missatges i uns 200.000 temes. Més o menys el promig així a ulls serien uns 1.500 comentaris per dia, més o menys, i uns 30 temes nous cada dia. Si haguéssim d'agafar la suma a tots els missatges d'activitat diària de cada fòrum català que més o menys he anat trobant i analitzant, Racó Català representaria el 80-90% d'aquesta activitat de fòrums. Ara el que faré és centrar-me en aquests 10-20% d'activitat que concentren aquests altres fòrums que, pel motiu que sigui, no són tan coneguts. Començarem per Reddit. A Reddit hi ha varis canals relacionats amb temes catalans. Hi ha Països Catalans, Illes Balears, País Valencià, Catalunya... no tenen gaire activitat. O sigui, és una cosa que jo, de fet, ja sabia, que vaig estar mirant fa mesos, quan buscava un fòrum per compartir els vídeos i blogs que faig. Vaig tenir en compte aquests canals de Reddit, però els vaig veure que eren molt poc actius. De fet, ara farem un cop d'ull així per sobre per veure l'activitat. I, per exemple, l'activitat de l'últim dia, mira, aquest és de fa menys d'un dia. Tenim aquí... tenim més o menys uns 6 fils que s'han obert en les últimes 24 hores, 48, més o menys, I, 0 comentaris, 10... 3, 2, 7... Diguem, amb aquest petit anàlisi ràpid, o sigui, potser hi ha uns 20-30 missatges nous cada dia i uns 4 o 5 fils nous cada dia. O sigui, és molt poca activitat, però va a fer. El fòrum del Sabadell. És un fòrum que m'han comentat que no hi ha gaire activitat, però que quan torna a haver-hi la competició de futbol, es veu que és bastant actiu. I anem a fer un cop d'ull una mica de les seccions, vull dir, és tot centrat a futbol, és temàtica a futbol i l'equip de la ciutat. I en quant a activitat, mira, aquí d'avui, aquest fil d'avui... I la resta, de fa... això és del mes passat, de fa mesos... posem-li que té una activitat baixa, o sigui, no sé, així a ojo, potser té uns 10 missatges dia si arriba. El fòrum Ulls Vermells. És un fòrum molt poc actiu, no està posicionat, és a més molt senzill, vull dir, si veieu la interfície sembla com si fos només per mòbil, o sigui, tot així apaïsat, i no té massa activitat. Vull dir, a part d'aquests fils que són de fa... Mira, aquí hi ha gent que ha respost fa una hora, la majoria són ja de fa quasi una setmana i més. Estic mirant el fil en teoria més recent, les respostes més recents. En aquest cas, aquest fil seria com un grup de WhatsApp, quasi gent que està aquí explicant una mica el que fan al confinament i que s'avorreixen. No sé exactament de què va, suposo que és un fòrum una mica de gent coneguda o una mica temes variats, però sapigueu que està aquí, si us interessa feu-li un cop d'ull. Següent, vaig trobar un fòrum de receptes de cuina, però que té molt poca activitat. És molt senzill, però molt senzill, o sigui, lletra molt grossa, missatges super senzills, tot molt lineal, així com si fos també com un panell apaïsat, i l'últim missatge és també de fa unes setmanetes. Sapigueu que existeix, si us interessa, doncs aquí el teniu.
Joves Lliures. És un fòrum que en teoria és per gent jove i preguntar dubtes i comentar temes d'actualitat. No té massa activitat, inclús diria que està inactiu. Aquí, resposta més recent, gener, abril, octubre, deu ser de l'any passat, juliol de l'any passat segurament. I en quant a estadística, té uns 735 missatges. O sigui... Bueno. Següent. youtubers.cat. youtubers.cat és un portal que es dedica a promocionar youtubers en català. No sé per què a mi mai m'han acceptat. Coses seves. Té un fòrum que està totalment inactiu. De fet, jo ja estava registrat, vull dir, ja el coneixia, i fa... Bueno, mira, o sigui, fa 2 anys vaig deixar un missatge i encara m'han de contestar. Del meu altre canal, que faig vídeos amb la meva parella. I, bueno, aquí està el missatge, encara entre els 4 o 5 més recents. Seguim. Anime Lliure. És un fòrum de manga i anime. En quant a activitat... A veure... 30 de maig, 6 de juny... Té 8.000 temes, 150.000 entrades, 17.000 membres registrats... Mira, aquesta secció, que sembla que és la que té més activitat, bueno, no té massa activitat, però tampoc està inactiu. Bueno, que li pugui interessar anime i manga, doncs que sàpiga que té un fòrum en català. Soc petit. Val, aquest fòrum hi havia gent que n'havia parlat indirectament dient que hi havia un fòrum de maternitat, però, bueno, al final l'he acabat trobant. És un fòrum que té una pila de seccions, vull dir, té una borrada de seccions, no te les acabes, vull dir, hi ha seccions per tot aquí, inclús de decoració, vull dir, hi ha un... o sigui, és super específic amb les seccions. I, bueno, és un fòrum que sembla ser que hi ha hagut moments que ha tingut molta activitat, perquè si et vas fixant, o sigui, aquí, per exemple, hi ha 300.000 entrades, 150.000 entrades, 73.000 entrades, temes 4.000, 1.000, 9.000... Però, en canvi, si mires més o menys l'activitat que té diària, és molt baixa. O sigui, si mires els missatges més recents, 4 de juny, 3 de juny, avui som 6 de juny, o sigui, per exemple, 5 de juny té un missatge d'ahir, però d'avui, per exemple, encara no en té cap. He preguntat això en el fil que hi havia per investigar tots aquests temes dels fòrums i m'han deixat un missatge en què un usuari explicava la seva pròpia història de que la seva parella van tenir un fill i mentre estava embarassada, doncs ella va ser usuària d'aquell fòrum, però que al cap d'un temps de fer ja amistats pel fòrum van fer el seu propi grup de WhatsApp i van deixar el fòrum. I diu que, clar, que això fa que pues, es fan com temporades. Hi ha temporades que quan van un grup de mares allà a buscar dubtes, van a fer preguntes, a respondre dubtes, doncs es van coneixent i quan ja es coneixen fan el grup de WhatsApp i deixen el fòrum. O sigui, és una activitat molt a temporada, sembla, o potser va tenir un boom al fòrum i ara mateix doncs, ja no està tan mainstream, per dir-ho així. Però bé, sapigueu que existeix. És un fòrum de maternitat en català i aquí el teniu. Tadaima.cat. És un fòrum d'anime. Sembla que no té tanta activitat, per dir-ho així, com l'altre fòrum, el d'Anime Lliure. A veure, mira, té unes 14.000 entrades, amb 1.200 temes i uns 359 membres. Bé, és interessant saber que existeix. I activitat diària... mira, d'avui ja hi ha hagut aquí aportacions. Farem un cos d'ull aquí, per exemple. Mira, d'avui, d'ahir, i això ja és de fa uns dies. Bé, està actiu, no té gaire participació, però està actiu i ja està força bé. Potser deu tenir així o no sé,
20 missatges per dia, tirat llarg, o més o menys, Següent, aquest fòrum. No he tingut temps de mirar-me'l encara, però així a ojo jo diria que és un fòrum d'arquitectura, o sigui, centrat en temes d'arquitectura. Activitat, fa 5 hores, fa 8 hores, fa 3 dies... I a veure si trobem per aquí algun lloc estadística... Aquí, 250.000 posts i... No, això són les visites. Té uns 26 milions de visites, però bueno. Totals, visites totals. I en quant a activitat diària, o sigui, podríem dir que és d'avui aquests 2 fils. Bueno, mirarem aquí, l'última pàgina, fa 18 hores, fa 15 hores, fa 11 hores... Fa 4 dies, bueno, més o menys així a ojo, deu tenir també 20-30 missatges dia. Mira, això és de fa 2 dies. Té poca activitat, però ja està, vull dir, va sobrevisquent. Si us agrada l'arquitectura, ja ho sabeu. Vale, forumpicó.cat. És una pàgina que té Alfredes Rodríguez Picó, el famós meteoròleg, i té un fòrum dedicat exclusivament a meteorologia. O sigui, és un fòrum que té molt poca activitat, si mireu. Aquí té una entrada d'avui. Això ja és de fa uns dies, això ja és del mes passat. En quant a estadística, tenim aquí uns 200.000 missatges i un total d'uns 2.000 usuaris registrats. És un fòrum una mica enganyós perquè va a temporades. Quan no hi ha cap fenomen meteorològic interessant es veu que ningú escriu res, però a la que apareix algun fenomen meteorològic com pot ser una nevada, jo què sé, un temporal, es veu que això s'omple de... Bueno, aquí tenim un missatge de la persona que m'ho ha passat. Diu, aquest fòrum en temporada de nevades a cota 0 o llevantades es pot omplir 80 pàgines en una setmana. Bueno, és molt interessant això, sobretot si us agrada la meteorologia, doncs ja sabeu, teniu aquí un fòrum preciós que us espera. Antiblavers és un fòrum valencià, sí, semblava que no, però també hi ha fòrums valencians. El que està totalment inactiu, vull dir, l'única persona que queda activa es pot dir que és el seu webmaster, si us fixeu en les dates, o sigui, ja fa mesos o anys que no hi ha gaire activitat. De fet, aquí el webmaster és incansable, no para d'obrir fils, pobre. El més recent, de fa més o menys un mes. Bueno, podríem considerar que el fòrum encara està online, però està inactiu. I ara, aquí a últim moment, m'han fet un parell d'aportacions molt xules. Diu, fer un recopilatori de fòrums en català i no mencionar Stoa. Això té un perquè, i és que Stoa forma part de la mitologia de racó català del famós usuari Cromal Nòrdic. Resumint molt, Cromal Nòrdic, pel que m'han explicat, era un usuari obsessionat amb la filosofia, que creava uns debats. O sigui, no parava d'obrir fils, escriure missatges, crear debats, i al final es veu que es va empipar amb el racó català i es va crear el seu propi fòrum. I bueno, es veu que després entre els dos fòrums feien guerres, bueno, una sèrie d'històries que es veu que han creat una llegenda entorn a aquest personatge i tot el que va passar, doncs, bastant curiosa. I jo realment no la sé, vull dir, són coses que m'han comentat. De fet, el fòrum aquest fa més de 10 anys que està inactiu i aquí està, és literalment una relíquia de museu per estudiar. I després aportacions així a l'últim moment també m'han fet aquesta pàgina de transports.cat. Transports.cat és una pàgina dedicada exclusivament als trens.
De fet, si aneu fent un cop d'ull, tot són notícies de trens, sobre ferrocarrils, locomotores. En quant a activitat, a veure si ho trobo... Estadístiques, aquí. Perdó, estadístiques, volia dir. O sigui, té uns 200.000 missatges i uns 8.000 fils. I en quant a activitat diària, així un coll d'ull ràpid, això és d'avui som 6, això també és d'avui, això és d'ahir, això és d'ahir, això és d'ahir... Bé, obrirem algun fil per veure una mica l'activitat que pot tenir aproximadament cada dia. Són vídeos de trens, déu-n'hi-do. En Sheldon de Big Bang Theory aquí seria feliç. Això és d'ahir i això ja és d'avui. Bueno, posem-hi que pot tenir d'activitat al dia pues, 20-30 missatges. He fet un petit recopilatori de fòrums en català. Si a algú us interessa, doncs fantàstic. Si l'heu descobert amb aquest vídeo, doncs també fantàstic. I ja està, això és tot.